També és notícia que Barcelona estrenarà al setembre una facultat de rock. Serà la primera de tot l'estat i s'hi podran cursar estudis superiors homologats que titularan els alumnes en rock, tendències i músiques urbanes. Són alguns dels alumnes que estudiaran a la primera universitat de rock de tot l'estat que s'inaugurarà al setembre a Barcelona. Uns estudis superiors destinats, de moment, a 30 alumnes i que oferirà l'Escola de Música Jam Session, que ha trobat aquesta mancança al sector. En tot el món, a nivell de Nova Zelanda, Inglaterra, en Estats Units, hi ha universitats i facultats dedicades al rock. Però en Espanya, curiosament, fins ara no hi havia ninguna i era un pas que havia de fer. La carrera, homologada i de transferència universitària, s'anomenarà Rock, Tendències i Músiques Urbanes. Durarà 4 anys i tindrà 240 crèdits, tot amb una filosofia molt clara. El rock no solamente es una música, es la actitud siempre de la búsqueda de nuevas fronteras, de alguna manera rechazar lo que ya está establecido y de buscar nuevas salidas. El període per fer la preinscripció s'obrirà el proper dilluns, dia 28, i tota la informació ja es pot consultar al seu portal web. Més música?